20 segons. Falten 10 segons. Autostar. Sortida. Donarà la sortida d'aquesta primera carrera. En primera posició és el número 5, un dito de 7. Segona posició per número Guardaro. Tercera posició per Torpicià de JM, acompanyat dels 3 Bebotines, que duen el seu exterior. En el número 4, Vikingo Junior, que de darrere ells el número 6, Tiu de Mareve. Tres corrits els primers metres per número 5, un dito de 7, la primera, acompanyat de su Guardaro i 3 Bebotines, primera, segona i tercera. Quarta posició, número 4, Vikingo Junior, acompanyat del Torpicià de JM. Primera posició, número 5, un dito de 7, en el seu exterior avança el número 3, Bebotines, i queda en primera posició, 3, Bebotines, 5, un dito de 7, tercera posició per número 4, Vikingo Junior, quarta posició per número Guardaro. Més retrasats són els 6, Tiu de Mareve, que duen el seu exterior en el Torpicià de JM. Primera posició, número 3, Bebotines, número 4, Vikingo Junior. En primera posició, número 4, Vikingo Junior. Segona per 3, Bebotines. Tercera per su Guardaro. Quarta per número 5, un dito de 7. Quinta per 6, Tiu de Mareve. Tanca el grup d'aquesta carrera, número 2, Vicià de JM. A falta de dues voltes per a la línia d'arribada. L'avantatge per número 4, Vikingo Junior, acompanyat del número 3, Bebotines, primera i segona. Tercera posició per número 5, un dito de 7. Quarta per su Guardaro, a falta de 1.000 metres, en aquest moment per la línia d'arribada, la carrera és mandada per número 4, Vikingo Junior, acompanyat del número 3, Bebotines, en segona posició. Tercera i quarta ocupen el número Guardaro i el número 5, un dito de 7. La quinta per Torpicià de JM i 6, Tiu de Mareve. Quan passaran a falta d'una volta per la línia de meta, tot moment l'avantatge per número 4, Vikingo Junior, acompanyat del número Guardaro, 3 Bebotines i 2 Vicià de JM, primera, segona, tercera i quarta posició. En quinta és el número 5, un dito de 7, i la sexta per número 6, Tiu de Mareve, que tanca el grup d'aquesta primera carrera dins la darrera volta. 4 Vikingo Junior, Guardaro, primera i segona. Tercera per 2 Vicià de JM, que s'ha obert i avança per l'exterior de la pista. Primera posició, número 2, Vicià de JM, número 1, Guardaro. Tercera per número 5, un dito de 7. Quarta per número 6, Tiu de Mareve, entrant dins de la recta, en solitari, número 1, Guardaro. Segona posició per número 5, un dito de 7, i 6, Tiu de Mareve. Més retrasat ha quedat el 2, Vicià de JM, entrant dins de la línia de meta, Guardaro en primera, 5, un dito de 7 en segona. Tercera posició per número 2, Vicià de JM. Segona posició per número 2, Vicià de JM. Tercera per 5, un dito de 7. I quarta per 3, Bebotines.